I en el número 139, Supertramp. Els Supertramp els han fet fora de l'hotel on vivien per escandalosos. Com que ja no són adolescents, les passen magres pels carrers de San Francisco. L'única il·lusió que els queda és seguir pujant a la nostra llista. Ara per ara són al lloc número 139. I'm begging you, let's start anew.